Senyor Piqué, té la paraula. Gràcies. Senyor Benejam, una cosa és que quan vostè parla de democràcia, jo estic d'acord amb vostè i per tant no estic d'acord amb el que diu l'Èric. L'estat espanyol és un estat democràtic si el comparem doncs, amb Corea del Nord i amb d'altres, potser no tan extrems. Però segurament si comparem amb la Gran Bretanya, segurament trobaríem grans carències democràtiques, per exemple, tal com ho estem vivint aquí en relació amb la capacitat o amb el dret a decidir. No? Ha parlat també vostè sobre un tema que no sortia en la moció, que és el tema de les tortures. Malauradament, l'estat espanyol apareix en la major part d'informes internacionals, d'organismes internacionals, com un dels estats en els quals la pràctica de la tortura és massa, però massa habitual. Alguns de nosaltres ho coneixem perfectament, això, perquè ho hem viscut en la nostra pròpia carn. Però en qualsevol cas, aquí l'objectiu d'aquesta moció no anava cap aquí, sinó que anava cap a la moció en relació a la passejada dels militars de Collserola. Evidentment, nosaltres compartim la moció presentada. És una moció que ja es va presentar de manera molt similar l'any 2011 per la CUP. En aquell moment es va aprovar, es va rebaixar una mica a partir d'unes mocions introduïdes per Convergència i Unió. En aquell moment es va aprovar malgrat tot, o gràcies a això, deixem-ho en aquests termes també. Aleshores, els representants de la CUP es pronunciaven al respecte en els següents termes. El regidor Ignasi Bea, que ara tenim al costat meu, doncs deia que l'exèrcit serveix per tres coses: intimidar, malgastar diner públic i enviar joves a morir en països que ningú coneix. Podem dir que no ha canviat absolutament res entre aquell any 2011 i ara per no recordar les mateixes paraules. La nostra és una aposta per una societat desmilitaritzada. No té cabuda destinar ni un sol euro a les indústries de la violència. Fem una crida, aprofitant la presentació d'aquesta moció, per una tolerància zero a donar suport a les indústries armamentístiques. Recordem, en aquest sentit, els informes del Centre de l'AS que denuncien el paper de la banca espanyola i catalana en la indústria armamentística mentre hipòcritament es dediquen a fer obres socials. En el país que haurem de construir tots plegats, no hi hauria d'haver espai per a exèrcits. La millor imatge que podem deixar als nostres fills i filles és una imatge que també va fer o que hi surt un altre català d'un país molt llunyà del nostre, el senyor Pepe Figueres, a Costa Rica, quan l'any 48 va dissoldre l'exèrcit i en el museu, que el que era abans una caserna militar, es veu la seva imatge trencant la placa del quartier general de l'exèrcit després de dissoldre del tot aquell exèrcit. D'aquell fet ningú no s'ha penedit mai. Aquest és el nostre camí. Aquest és el camí. Gràcies.